Escolta una cosa, ara ets il·lustre, ets il·lustríssim. Si algun dia ets honorable o molt honorable, em tornaràs a aconseguir una altra entrevista? Te la concediré abans perquè si passés això, que no passarà perquè no és la meva vocació, tardaríem massa anys a veure'ns. Sí? 16 jutges 16 jutges d'un jutjat d'un jutjat mengen fetge mengen fetges d'un penjat. d'un penjat. Pots dir això o pots dir a la merda, fer punyeta. Escolta, Helena. Ja està, Quim, ja n'hi ha prou, home. No creus que li has fet una classe de català ja prou intensiva? Sí, està bé, està bé. Ves, que després... Quants cops t'he de dir que no em cremis la roba amb la planxa? Com que el xai el vols ben fet. I mai més barregi rentant roba de color blanca. Si sóc daltònic, què hi puc fer? Neteja bé els pèls de la pica si et plau quan t'afaitis. Un llum més fos i molts no els Que veig. sembla que esquilis un yeti o mamuts del Juràssic. I tu, obre bé la finestra quan buidis entranyes. La del lavabo ara en Que vinc. fots a dimoni podrit i em cremes les pestanyes. Mira el Chanel número 5. Per què coi no tapes xampús tot sortint de la dutxa? Aquest que dius l'estava escurant. Poses les urpes als vidres si saps que m'enutja. Si no t'agrada, pots fotre un matalàs a de les golfes. Sí que estaria més I tranquil. fas un concert a la rata renilla en No tasofes. t'ha fet res, mon cano humil, i tu vés a caçar paraules que m'esgotes. Què n'has de dir d'això que faig? Potser quan torni a jurar ja no us penja a les portes. No t'emprenyis, no t'emprenyis, sempre t'emprenyes, que no em renyis, és que sempre t'emprenyes, que no em renyis. Què, se'n fan o què? Sí, noi, he pensat, com que tens aquesta apnea de 10 minuts, oita, Tots no reis, he encara. baixat un moment i, clar, tampoc no em volia entretenir cabasset, saps? Perquè quan he tingut prou, que tinc un cabasset ja per fer l'arròs, ja està. I visita que aquestes cuques són malparides, I on estaven, arran de terra o No, això van per dintre l'aigua, s'esmunyen i tenen un mal perdre dintre l'aigua. Són cuques, són molt seves, sí, sí. Caram, ja ho tens tot parat, ho tens tot a posta. Bueno, una miqueta aquí, no? Doncs mira, aquests, oita'ls, són grossos, són ben macos. S'ha de posar així cap a quat, això, no? Sí, home, com a la paella. Llavors ja la posarem amb aquella distinció, tots allò. Fem un arròs d'això o què? Amb tot això Vinga, que va, tenim? va. Doncs vinga, va. I ara, d'una manera improvisada, ballaran per aquí el públic, Molt també. bé, ara ballaran. Però escoltin, nosaltres tornarem dimarts, recordin que dilluns és festiu, nosaltres farem festa. Dimarts ens acompanyarà la consellera de Justícia, Montserrat Tura, amb qui parlarem de les presons, els Mossos i la seva particular manera de fer política. També ens visitarà el Ricky Rubio, el jugador de bàsquet del DKB Joventut, recuperat ja de la seva lesió i a punt de tornar a jugar. Però tot això serà dimarts. Ara és el moment per la música. Gràcies per la seva atenció i bona nit. Au, Pasqual, que ara vius tranquil. Ara xamo del teu temps. Au, Pasqual, que ara vius tranquil. Sense escó ni parlament. La parròquia està distreta pel coll de finançament. Au, Pasqual, que ara vius tranquil. Ja no passis per nebut. Au, Pasqual, que ara vius tranquil. Ja no reu de cap xambrut. La parròquia està distreta amb els collons de l'estatut. Rot sec, sempre que emboteixo de nutrients. No. Ai, rota que rota, menjo molt de pressa i mastego poc. Rot sec, l'hidrat de carboni em farà sec. I semblo un galàpat, esputant efluvis que el cos no admet. Ai, rot sec, sempre estic a punt d'endolcir-me el cos. Rot sec, el plat de les postres que sigui gros. Rot sec, un lionès, sí. Rot sec, un de crema, sí. Rot sec, braç de gitano, va. Rot sec, coca de fruita, també. Rot sec, sucre de cacau i llard. Rot sec. Continuant a la nostra línia de parlar amb savis, avui n'hi ha una, concretament, que és savi per una raó molt senzilla, perquè costa definir, perquè podries dir és cuinera. No només és cuinera. Jo
et vaig sentir un dia per la ràdio i pensava que eres filòloga. Què dius? De veritat, Carme Què Ruscalleda, dius, per parles favor? molt bé. Què dius? Parles I molt ara? bé. És la prova vivent que el llenguatge és pensament, el pensament és llenguatge, que amb molts companys de la teva professió no passa, això. Això és favor del Maresme, Això és favor de Sant Pol Sí de o no? Mar, sí, home, i tant. Un accent, una L palatal, una vocal neutra, que sí. Si us plau. No, de veritat, Com és això? D'on et ve això? Jo penso que això ve de xerrar amb gent que no ha perdut la parla, no? I que, a més, té un llenguatge ric i que té molts qualificatius i que té aquella diferència que també té la nostra llengua. Per tant, procuro no perdre'ls. Em varen fer una llista un dia de les coses que dèiem diferent. Sí? Per tant, sí, jo et podria dir ara que aquí aquell pericó és molt maco. I tu diries, on té el pericó? I un pericó és un test a casa nostra. Un pericó. Estava buscant una bèstia estranya. Doncs no, doncs un pericó és un test. I què més? Digue'm més. I llavors, què et podria dir? Doncs que, bueno, aquesta segurament també la dius tu, que aquella senyora pren la fresca, en aquest cas, bastant escarxofada. Escarxofada, és veritat. Escarxofada. Que això és, a més, és molt visual, Exacte, escarxofada. De la carxofa. Que s'ha sentat bé aquella mena de llit tombona, no? Tombona, exacte. Ei, ja ho has vist, que dissenyar un país no és tallar un pastís, que la llengua s'escampa arreu i això és així. A veure qui és el savi que m'ensenya un tall pel mari i qui posarà sense calçador, sense cap bastó. La gent dispar sota un color que com més alta s'issa la grossa bandera, més enfosqueix l'ombra algun que s'hi arrecera. Potser aquesta marca que està feta s'hauria de pintar un xic més cap a la dreta. Potser has de ser fi traçant la nova línia, pel que pugui ser fes-la ben discontínua, perquè per més que et digui aquell de dalt que mana, tu seguiràs parlant com a Toni la gana. Que per molts anys el fet de moure la boqueta no sigui tan sols per buscar-li una etiqueta. Cap on pinto ara, mestre? Tu? Pintar què? Si no has pintat mai res. No? No t'atreviràs. Un segon, de veritat, Aquí... La fes discontínua aquí? Vinga. No, perquè aquí em mana sortir del meu poble, tio. Deixa'm estar! Bueno, avui toca anava a dir les planes d'Hostoles, que he estat a punt de buscar-ho i equivocar-me, però són hostalets de... De Pierola. Vale, sí, hostalets de Pierola. Molt bé, què és una pierola? És un lloc on hi ha abelles en quantitat. Una pierola, és això? En llatí, sí. De quina declinació? Pierolae, la primera. La primera? Sí. I els hostalets on són? Els hostalets eren aquí més amunt, en un encreuament de camí. I segur que estaven tots barallats, a més, els diferents hostalets uns amb els altres. Sí, eren 3 hostalets. I per què no fèieu un hotel i ho enfocàveu tot allà, ja? Perquè suposo que al segle XVI els hotels no existien. I hotel de Pierol tampoc queda tan bé, no, suposo? No. Vale, doncs ja està, adéu. Ei, no els hem deixat posar barra, aquesta gent.